En el capítol d'avui... No ho diguis! Els apunts, li vaig passar tota la meva llibreta de punts i va copiar tots els exercicis, no em va fer ni un, per això no ho recordo. I és que afegim una cadira entre nosaltres perquè portarem un convidat. Tu, jo també he posat la mateixa! T'has sentit mai perdut? No trobes el teu camí? Fins a quin punt estàs disposat a lluitar pels teus somnis? Benvinguts i benvingudes a la segona temporada de No Cardis! Nenes, com esteu? Massa contenta de que sigui el primer capítol. Nervis? Home, molts de nervis, però també moltes ganes de tot el que ve aquesta temporada. Serà genial, tenim moltes sorpreses preparades. Sí, jo també estic una mica nerviosa, la veritat. Però hem d'explicar que hem passat del sofà a la taula, som més professionals i tenim una mica de caché per vestuari. Sí. Per això hem deixat el xandall enrere per un temps. Potser tornem algun dia. No sé. Home, depèn de quin episodi, no? Perquè hi ha episodis que conviden més a anar, casuals, d'altres més comfies. És que ens hem tornat també una mica bilingües. És utòpic i no el contens, és la meva opinió. No has quedat per sortir amb cap noia avui? És que no m'agrada pas. Ho fas cas. No Cardis, el fas cas de cap putades. Ara l'ensenyaràs a veure. Home, clar... Tant si ets els que creu que la vocació és una cosa amb la que neixes o ets de l'equip que no sap ni què superar avui, segur que hi ha algun moment a la teva vida que t'has sentit perdut. A mesura que ens hem anat fent grans, ens hem anat trobant amb situacions de la vida que no sabíem fer absolutament res i ens hem plantejat que potser moltes assignatures que ja havíem fet no calien i que en canvi n'havíem de fer moltes altres. És per això que com aquesta és la nostra tornada a l'escola, el primer episodi va sobre estudiar alguna cosa. Parlarem de factors de conversió. Anem ja directes en el fact número 1. No cal que una carrera duri 4 anys. Entre poc i massa, no? Poder amb 3 ho tindríem resolt. O sigui, jo crec que hi ha masses. Introducció a història 1, 2 i 3. No les podríem ajuntar i fer-ne una? No sé si és perquè volen allargar per treure'ns més diners a les universitats públiques... O és que no sé, però no us heu trobat en cap situació que diguéssiu això poder d'una altra manera es podia haver resumit i no estar tant de temps fent lo mateix. Sí, jo crec que sí que tens raó, perquè hi ha assignatures que es fan feixugues i que sí que en 2 mesos les podries fer i no cal tot un curs, però igualment jo crec que quan acabes els 4 anys de carrera trobes a faltar anar a la universitat. Jo ho estic trobant a faltar. Ah, clar, bueno, jo no dic pas que no ho trobis a faltar. No, sí, per fer altres estudis a mi em sembla xulo. Sí. O sigui, la idea de que siguin de 3 anys i pots més fàcilment fer 2 carreres. Evidentment haurien de baixar els preus també, perquè pots fer 2 carreres de tranquis. Però sí que penso que ens passem tot un any introduint-nos a les coses i podríem estar un trimestre introduint-nos i ja està, no? Fact número 2. Un examen no hauria de determinar a on pots entrar i quin Erasmus pots fer. Estic totalment en contra d'això, potser és perquè jo vaig fer una CL de merda i clar, òbviament em sento més identificada, però crec que s'avalua d'una manera que no tenen en compte l'aprenentatge que has fet, sinó... la nota. Capacitat d'empullar. Exacte. Que pot ser que una persona això ho hagi vomitat tot i al cap de 3 dies no se'n recordi, una altra l'hagi anat malament l'examen, però tingui molts més coneixements d'això. Sí, a mi sempre m'ha cardat molta ràbia perquè no diria que he set com la pitjor estudiant del món, però tampoc clar. He volgut posar-m'hi per treure com les millors notes, saps? No he volgut posar-m'hi. Com s'avalua? En tu què estàs avaluant? La capacitat d'algú d'aprendre's tot un temari i vomitar-lo que al cap de 2 dies se n'haurà oblidat? O poder no, Al final jo crec que em semblen molt més justes les avaluacions que són a partir de treballs o a partir de, ja siguin treballs en grup o exposicions orals, tot això, que al final es pot veure molt més la feina que tu has fet a darrere. Que a veure, però que empullar... és un mèrit i vull dir que no tens per què només vomitar, vull dir, també ho aprens, saps? Que ara que hem acabat d'estudiar hem vist que hem fet moltes coses inútils o que no ens han servit gaire de res, volíem començar aquest debat parlant de quines assignatures implementaríem que no existeixen i que no hem tingut la sort de tenir i quines altres trauríem perquè creiem que són inútils. Implementaria gestió emocional perquè crec que és molt important, ja la gent comença a saber més, però igualment jo crec que la posaria ja des de primària. I trauria
religió i ètica, la veritat. Em sembla una assignatura que si vols tenir coneixements sobre això, doncs ja et pots espavilar o dels teus pares ja t'ajudaran. Qualsevol que... Jo mai vaig fer cas a ni religió, ni ètica, ni res. O sigui, per mi era un segon pati, per tant crec que es podria aprofitar i posar una assignatura. Realment sí. Jo personalment trauria mates de quart d'ESO. Jo personalment no recordo absolutament res del que he fet a mates. Sí, perquè no vaig passar els apunts, li vaig passar tota la meva llibreta de punts i va copiar tots els exercicis, no em va fer ni un, per això no us recordo. Perquè no se'm donen bé. Igualment, no sé tu en quin moment has fet servir una derivada o has hagut de resoldre una equació de la vida. Per fer classes al nen de segon de batxillerat. Ah, veus? Clar, jo no m'he trobat en aquesta situació. Però bé, és igual, jo trauria aquesta, només a quart d'ESO trauria mates, i posaria l'assignatura de lletra petita, que és una mica de dret bàsic, saber llegir la lletra petita, quan llogues un cotxe, un apartament a qualsevol lloc, saber que no et puguin estafar o no arribis allà i et diguin has de pagar aquí 700 pavos, aquí, patapam. També, bueno, això, una mica de kit de supervivència, normes, estafes, llegir contractes, tot el que té a veure amb la lletra petita, com el seu està nom indica. Està molt bé. Increïble. Em pensava que et referies a que la gent aprengués a fer lletra petita. No, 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 no. Però veus, o sigui, només és treure l'últim mates de quart d'ESO obligatori de vida... Sí. I posar això que segur que et servirà molt més. Perquè també, ja t'ho compro, acabes quart d'ESO, tens 16 anys i potser hauràs de firmar el teu primer contracte. Doncs ho tindràs super fresc i nyec i nyec. Doncs jo la que implementaria és la d'introducció al món laboral. Introducció? Sí, ja que hem dit que introduccions masses, però aquesta em sembla útil realment. Jo la faria durant tota l'ESO i tu aniries aprenent com totes les coses del món laboral, rotllo fer la declaració de la renta, una mica el que s'aprendria a l'assignatura de l'una de lletra petita, vindria a ser més o menys el mateix, tot el que necessites per saber com funciona el món laboral, bàsicament. Sí, m'agrada. Potser no cal a primer, no? No cal tot l'ESO, però... Bueno, vas ben preparat. Tens 12 anys. Sí. No. I, bàsicament, la que trauria és la de castellà. Posats a treure'n una, si es pot, si es pot. Sí, ja l'aprendrem d'altres maneres, com per exemple... A la televisió. Ja hi és de tot arreu, els comerços, és una llengua invasora, doncs ja la podem treure... Bé, no sé. Vale, ara anem a veure, si fóssim profes nosaltres, què creiem que faria l'altre? Vale. O sigui, què enganxo? Jo, Joana, per mi la teva assignatura és comunicació amb persones que fan pal. Ets una persona que jo no ho entenc, no ho entendré mai, com ets tan capaç de mantenir una conversa i que se't vegi molt còmode amb una persona que no coneixes de res i que fa més aviat mandra i t'hem de venir a rescatar perquè ens fa senyals que només entenem nosaltres de que et rescatem. Cert. I això és una cosa que no sé fer gens bé. Total. I també, en aquest parlar amb persones que fan pal, entren respondre mails. També tens bastanta capacitat de mailing. I per tant, crec que seria la teva signatura. M'encanta. Espero la teva resposta. M'encanta escriure mails. I tu, Núria, se m'ha acudit tipus, fa relativament poc, perquè no la trobava, però és bombolla personal. I és perquè tens bastant una capacitat de posar-te com en el teu món i que ningú et molesti. No sé, és com una capacitat que jo personalment no la sé. I no t'agrada gens. No, no m'agrada que tu ho facis amb mi, però perquè a mi m'agrada, no sé, parlar. Però vull dir... A mi també m'agrada, però a vegades estic cansada i decideixo posar els meus auriculars a tope i fer com si estigués sola. Però que ho aconsegueixes, no, saps? Sí, ho aconsegueixo de bombolla. Em sembla fort. Sí. Yes. M'agrada la meva classe, sí. Vale, us dic la vostra. Jo, a tu, series la profe de EBP, Educació Visual i Plàstica, perquè... Ai, no, jo també he posat la mateixa, la David. Sí, sí o sí, perquè, bueno, ets molt artista i crec que sabries fer-ho bé perquè la gent, encara que no siguin molt artistes, els agradés l'assignatura i se la traguessin amunt. Vale, sí. Moltes gràcies. Sí. I tu, Joan, no sabia què posar-te i he decidit posar-te de filosofia. Perquè, m'ho inventaré una miqueta, però bàsicament perquè és una persona que, si no s'enfada, parla com molt pausadament i em si fa com... Si no, és veritat. Parla com pausadament i crec que sí, tens com l'art de que la gent t'escolti, saps? Quan parles així i et creguin. Quan diem que fas de mama, doncs quan a mi em parles així jo t'escolto més, doncs això, filòsofa.
Pues em fa molta gràcia perquè jo a tu t'he posat que series bona profe de filosofia. En sèrio? I si no, l'altre que t'havia posat era ètico, que és la que si us has dit com ho reies. Per tant, em pixo. I a tu, Ona, t'havia posat profe de VIP 100%. Doncs, jo us he de dir que jo us portava una pregunta que és si creieu que hi ha una carrera inútil, i per mi la meva és filosofia. En sèrio? M'ho pregunto molt de veritat, què fa la gent que estudia filosofia i a on volen arribar? Quins coneixements volen adquirir al cap de 4 anys d'estar estudiant el que diuen l'altra gent? En plan, no t'ho pots llegir en un llibre? Yeah. En els teus moments de puto tranquis? No, has d'anar 4 anys a que... Avui Kant explicarem el que va dir... Mira, jo crec que no fa falta, que segurament hi ha moltes utilitats que desconec. Yeah. I m'agradaria que algú ens ho comentés, però personalment... Algunes deuen tenir, aquesta. Perquè... Home. No sé si m'equivoco, però la van posar obligatòria després. Clar, de nosaltres. Professor de filosofia, la selectivitat. No? Jo crec que no la vaig fer a la selectivitat, però sí com a no, batxillerat. No, però després de nosaltres es va sí, posar sí, com obligatòria, sí, com català o castellà. Bueno, doncs que la facin allà, però ja. 4 anys... No, per això em sembla fort, és que és tan inútil però que la posin. Però jo crec que és per si vol ser filòsof, no? En plan... Clar. Aviam, no ho entenem perquè no volem ser filòsofes, però algú que vulgui dedicar la seva vida a filosofar, doncs ja li agradaràs de 4 anys estudiant el tema. Vaja, jo la que he portat de carrera inútil crec que és, o jo diria que és programació, perquè em sembla, o sigui, vale, les tecnologies, vale, són les noves tecnologies, no sé què, però, o sigui, algú que pot literalment fer una màquina, començar a posar uns codis allà, em sembla perdre el temps, em sembla super inútil i que d'aquí 10 anys les màquines ho faran tot i tota la gent que hagi estudiat programació dirà, ara què faig? Sabem fer codis aquí massa raros. Doncs a mi em sembla el futur, em sembla que és molt important. Jo no, també estic amb... És una feina que no s'acabarà. Sí, jo penso que és bastant... O sigui, que tot el que ens permet fer aquest podcast és gràcies als estudiants de programació. M'ho estic inventant, però moltes gràcies. Gràcies. Gràcies, programadors. Ho sento per dir que sou uns inútils. Sempre m'ho ha semblat quan he vist coses de programació. Ara, igual fas tot aquest codi per acabar fent la lletra A. Que si cliques aquí, vas aquí. I has d'escriure... No. Jo no m'havia preparat això, però bueno, diré que és sociologia. Bàsicament perquè un dia vaig llegir que era la carrera que més la gent deixava i crec que d'aquí uns anys es podrà englobar en uns s'aniran a psicologia i els altres a antropologia, que és més o menys, no més o menys, vale, la gent s'enfadarà si dic això, però crec que sí, es podran dividir una miqueta i ja està. I després vaig a la que sí o sí, allò que si féssim clic, voldries tenir tots els coneixements i haver fet la carrera. I jo dic que seria dret. És una carrera que mai de la vida faria, perquè em fa un pal tremendo, però saber de totes les lleis, tots els buits legals, jo sé que m'han posat moltes multes que no em podien posar. I si sapigués, és veritat, si sabies diré, no, t'equivoques perquè tu quan em vas fer bufar el cotxe estava parat. No ho podies. Hi estic molt d'acord, a mi també m'encantaria, però jo m'imagino algo més tipus astrologia, ai, com, no, no, com es diu aquella? Física. Física. Ah, perquè t'agrada aquella noia que fa sí. Vídeos de físico. La física MR. Sí. A part de que l'estimo en ella, trobo molt interessant tot el que diu i m'agradaria tenir els seus coneixements. No aprenc res amb els seus vídeos, yeah. Sincerament. Un buri-buri i un buri-buri, vale, saps? Però m'agradaria com saber-ho tant com ella. Oh, doncs, Núria, estem molt copiones i jo també, o sigui, sempre és algo que m'ha flipat, el de pensar que podria fer així i tenir tots els coneixements d'una carrera al meu cap i sempre triaria dret i criminologia, o sigui, em sembla el més interessant del món, perquè jo tota la vida he estat obsessionada amb les sèries de crims i tot això, m'encantaria, m'encantaria. Aquesta temporada hi haurà una cosa nova que ens fa massa il·lusió i és que afegim una cadira entre nosaltres perquè portarem un convidat. Tenim a la Lorena, que és orientadora laboral del Servei d'Orientació per Joves de Barcelona Activa. Apunteu-vos-ho. Ràpidament us definim la seva feina. Són aquelles persones que t'ajuden a prendre les decisions indicades, per exemple, al moment de seleccionar una carrera, buscar una formació determinada o fins i tot una feina. Benvinguda, Lorena. Gràcies. Creus que hem definit bé el que et dediques? Perfectament, sí, sí. Això és el que fem. I tu, Lorena, creus que has triat la carrera adequada i t'ha ajudat algun orientador laboral a triar aquesta feina? Ostres,
No, la carrera no em va ajudar a ningú a, bueno, ni a escollir-la ni la feina tampoc. I jo la carrera sí que trobo que és molt encertat. Tu què has estudiat per dedicar-te a ser orientadora laboral? Jo vaig estudiar psicologia. I després vaig fer un màster, ja em dedicava a l'orientació, però em vaig especialitzar. Vaig fer un màster en psicopedagogia. I en un dia a dia la teva feina, tu què fas? Bueno, nosaltres, jo tinc joves entre 16 i 29 anys, moltes de les persones que venen al servei no saben què estudiar, què escollir, com continuar, no? Després d'un batxillerat, inclús moltes persones ja han estudiat alguna cosa i no els hi agrada, ¿vale? No els hi ha agradat. Llavors el que volen és explorar què és el que podrien fer que anés acorde amb el que, bueno, amb el que se'ls pot donar bé. Molts no saben molt bé, no coneixen el mercat laboral, això és una part. Hi ha una altra part de persones que ja s'han titulat i volen buscar feina. Vale, llavors els acompanyem a, bueno, pues tot el que ja aporten o que no coneixen, a que coneguin com s'han d'apropar al mercat laboral. Hi ha una petita part de joves que ja han treballat i s'han quedat a l'atur. Llavors venen a que els ajudem a fer-ho millor, a trobar la feina pues, més xula, més guai, més interessant. Vale, jo et volia explicar una mica la meva experiència, però perquè em donguis com consells per a algú que es pugui trobar en una situació que és com, jo crec que sabia la meva vocació, vale, però no entro a la carrera. Després, què recomanes fer? Quan perquè, no... clar, o sigui, jo ja sé el que vull fer, saps? En teoria. A veure, posa'm... Què és el... O sigui, jo volia fer psicologia. Tu volies fer psicologia, vale? Sí. Vale. No vaig entrar a la carrera. Vaig fer antropologia, que m'ha agradat molt, eh? Vale. Però, tipus, en el moment aquest que veus que no has entrat, sí, i tu tenies clar que entraries clar, i no, clar, tipus, què recomanaries fer? Clar, bueno, primer de tot, suposo que hi ha molta frustració, perquè sí, clar, la persona no pot fer el que havia pensat. Llavors, clar, tractar de buscar alguna cosa que sigui el més afín possible, que això, pel que m'estàs explicant, ja ho has fet, sí, a l'ideal. Vale? També mira si aquesta via que escolleixes després et permet donar el salt, perquè molts cops no puc entrar per aquí però em puc anar per allà, no? És com quan algú no entra a l'espau i va molt malament i ha de fer un cicle formatiu. Escolta, no és un drama, també tenim persones així, no? Molts cops, vale, 30 això algú... és una pregunta que nosaltres també ens fem, en plan, fins a quin punt mai és tard per estudiar? Mai és tard, jo estic fent ara, jo estic fent una segona, jo m'he reorientat. Vull dir que, sí, i tipus, tu estàs reorientant-te perquè vols canviar de feina o perquè t'agradaria tenir simplement més informació o més jo crec coneixements? Que, sí, aquí hi ha una mica de tot, però és veritat que molts cops has de començar a treballar per trobar-te una realitat i passar uns anys a una feina per a que et passin coses, no? No sé, arribin als 15 anys d'estar treballant i diguis, això... he descobert alguna cosa que m'agrada molt més. Clar, aquestes persones han de poder titular-se, no? Perquè has de començar un nou camí, però mai no és tard, mai. Jo ara sí que sé coses, però tipus, quan tenia 18 i acabava el segon de batxillerat, estàs com super perdut, sí, o inclús abans a l'hora d'escollir, perquè també la por a equivocar-se. Tu gestiones, intentes sí, ajudar la gent. Sí, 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 aquesta és una de les coses. Aquest matí ho parlàvem amb unes companyes, és el factor més important, perquè... quan tenim 18 anys, i m'incloc, tenim molta pressió social, no? Hem d'escollir una cosa que ens estan dient o ningú ens explica que ni és per tota la vida, ni és la teva decisió crucial, que no vas a un precipici que et tires per allà i si m'he equivocat ja no puc rectificar, ni molt menys. O sigui, jo crec que un percentatge molt elevat de joves, us ho dic per gent que jo veig, diria més alt del 80%, no té clara la seva vocació, i clar, ficar-nos amb, si no ho tinc clar, aquesta pressió de que jo... haig de prendre una decisió que és crucial per la meva vida, a mi em fa por. I si et poses com en la situació ara d'una persona que està completament perduda, però al màxim, que no té absolutament res clar ni cap cosa li fa gens el pes, quines són les coses que recomanes no fer? Clar, és que més que no fer, jo incito molt a fer coses, a no quedar-te... no quedar-te allà amb la ment que et comença en bucle. Què faig? Exacte, sí, perquè allò no porta enlloc, allò l'únic que fa és atrapar-te més, no? Què faig? I clar, aquí s'obre tot un dubte existencial que hauríem de cridar un filòsof perquè ens ajudés a... anem a veure, no? O clar, ja parlar d'altres coses, doncs, ja com a psicòloga us dic, doncs, algú més clínic, no? Però no, si és algú que t'estàs veient, que estàs encallat, jo sempre recomano posar-vos en acció. Posem-nos en acció. Ves, ni que sigui, no cal que trobis una feina. Comença a parlar amb el teu context. Busca persones que fan coses, que fan què. Pregunta'ls i com és la teva feina. Puc venir un dia? Molts cops es pot anar, bueno, quasi sempre, a acompanyar-ho a la feina i tu veus, ostres, aquesta persona ha estudiat, no és antropologia, potser és educació social, tinc dubtes, veig ofertes de feines que em busquen amb el meu perfil. Vaig a investigar. Hi ha alguna anècdota d'una persona com que... tu la vas veure, alguna que tinguis al cap i si no, no, però que estava totalment perduda i ara jo què sé, la veus que està
Ai, sí, ara m'ha vingut una noia de fa molt poc. Una noia, sí, una noia que havia estudiat, ha estudiat turisme, havia treballat al turisme, 27 anys, i sempre havien promès feina estable, i sempre havia tingut problemes. L'havien fet fora, la promoció no havia estat possible, i ella havia estudiat un professorat de ioga, d'acord? Bueno, i ella arriba al servei dient, no m'agrada gens la meva feina, però clar, bueno, tinc gastos, necessito treballar, i tinc això del ioga, però clar, moriré de gana, vull dir... Bueno, esta noia sempre ha treballat en l'àmbit del luxe, ¿vale? Va trobar una feina, vam acompanyar-la a quines preguntes havia de fer per no tornar a caure en aquestes feines, no?, que repetien aquest patró, no?, que passava allà. Va trobar una feina en el sector del luxe, molt ben remunerada, i va acabar passant que, tot i que havia estat molt clara l'entrevista, no?, això serà 24-7, hauré de tenir el telèfon sempre obert, li van dir que no, però va passar. ¿Vale? I llavors va acabar veient, jo li vaig dir, home, el luxe és un nicho de mercat pel ioga. Mira quants hotels tenen activitats de wellness, vinga a fer un retiro, vale? Barcelona som una ciutat que som atractius, no?, a cert turisme amb cert poder adquisitiu, per què no? Mira, a veure, comença a explorar. Nosaltres tenim un servei d'emprenedoria també. Vale? Va dir, per què no? Comença a treballar, tens els teus gastos coberts, no estàs atabalada i comença a investigar això. Va tornar al cap de 6 mesos, m'escriu un WhatsApp, Lorena, torno a necessitar, i jo vaig pensar, que raro, feina estable, tan ben pagada, què ha passat? Bueno, doncs va venir a dir-me, escolta, ajuda, s'acabarà fent influencer, perquè... bueno, ja estava treballant de profe de ioga, va deixar la feina quan va veure el 5è mes, que era just el que se repetia i que havia demanat, si us plau, que no fos, va deixar la feina i havia començat a buscar, doncs, això, hotels, iates, llocs que hi ha. M'anagava, a més parlava diversos idiomes, amb el qual tenia accés al públic àrab inclús, i vaig dir, escolta, tu això, li va fer falta una mica l'empanteta de... Sí. Li vaig dir, no, vigila amb les creences limitants, perquè t'estàs dient massa, això no és possible, no? I ara està treballant amb una noia, una influencer que treballa en temes de desenvolupament personal, i l'ha inclòs dintre d'una formació que fa, llavors havia de gravar-se vídeos a Instagram, no tenia ni idea, no sé què fer, miro la gent i tinc complexa d'impostora, i li vaig dir, no, tot això fora, mira, tenim uns tallers que t'ensenyaran a gravar-te, i ja t'has de posar, no? I la vaig fer reflexionar, que saps tu del ioga, què li expliques tu a la gent quan tu fas classes de ioga? Des d'on? Les vehicules, no? I llavors, bueno, em va dir, doncs mira, jo explico molt això, dono els chakras i tal, i amb una persona que estigués fent desenvolupament personal, què li diries tu dels chakras? Com li pot servir aquesta història de les energies per desenvolupar-se? I va dir, aquest és el meu contingut, no? Perquè dic, jo crec que més que complexa d'impostora, el que t'està passant és que no tens contingut, no saps què explicar. Llavors, a mi també em passaria, em poso davant d'una càmera i et dic, soy Lorena i no, soc psicòloga i què més t'explico? No? Bueno, has de pensar què li vols transmetre al públic. I ja ho està gravant, ja està en contacte amb el nostre servei fent cursos i formant-se, llavors, bueno, em va agradar molt tornar-la a veure perquè estava totalment centrada, no? Del primer dia que ens vam veure que, uau, tota ella era un m'he equivocat, no? Era com si portés una motxilla de, ho he fet tot malament. Ara que està fent algo que a més l'agrada molt i està brillant, així que... Sí. Ben bé que mai saps les voltes que dona la vida quan de cop estaràs fent una altra cosa totalment diferent. Sí, que estem plens de recursos. Tenim... Això és lo divertit, de veritat, no? Tornem amb l'estimat consell d'amigo i avui ens ajudarà la Lorena a donar un consell, òbviament, a una persona que ho necessita. La persona ens demana consell perquè ella ha estudiat com el que volia, s'ha dedicat a això, o sigui, té feina, però ha sentit que no li omple absolutament gens i això, doncs, li ha generat moltes frustracions i ara està ben trist, en plan, què faig? Bueno, jo primer li diria que vingués a un servei. No, va dir que vagi a Barcelona. Però clar, amb aquest què faig, mireu, hi ha una eina molt bona, la tenim a la nostra web, és un test d'interessos professionals, poses a Google test d'interessos professionals, si vols Barcelona Activa et surt el nostre, que és gratuït i està molt bé, si no surten molts altres, que també són gratis, però a mi em fan una mica de por. Però li diria, ves per aquí, que podràs anar responent una sèrie de preguntes que et posen en tots els contextos laborals que existeixen, de tots els sectors que hi ha, vale? I et sortiran 50 professions, Diana. Això és un començar. No? Com ja poder veure, en comptes de quedar-te, és el que us deia abans, en comptes de quedar enganxat aquesta persona amb el que faig, que l'únic que farà serà venir-se més a baix i entristir-se més. I a més, jo la convidaria, aquesta persona, a explorar què és el que l'ha desencissat, què és el que no li ha agradat de la feina. Exacte, perquè aquí tenim una Diana per dir, ok, de les altres 50 ocupacions que surtin, vigila, perquè
haurem de buscar feina, t'hauràs d'interessar amb gent que estigui treballant al sector, mira a veure si això que no t'ha agradat i que t'ha fet venir a baix està passant també amb aquests sectors, perquè llavors no has d'agafar aquestes professions. Crec que ens ha quedat molt clar el que ha de fer la persona que ens t'ajuda, la Lorena, li ha donat uns consells increïbles i nosaltres ho deixem aquí. I moltes gràcies, Lorena, per haver vingut. A vosaltres, per l'espai. Gràcies. M'he divertit molt, moltes gràcies. Gràcies. M'he cansat d'aguantar i no dir res, està clar? Me la porta fluixa, i si no tinc raó me la tallo i em faig monja. La nostra assignatura preferida de l'escola era l'hora del pati, òbviament. Per això hem volgut afegir en aquesta segona temporada del Fasques una hora del pati on bàsicament ens dedicarem a jugar una mica per acabar feliços tots. El joc d'avui va sobre És un 10, que és un joc que ens agrada molt, ens encanta posar notes i venim a fer-ho sobre professions. És un 10, però no ha estudiat més que la ESO. És un 5. L'aprovem, igual que la seva ESO. És un 7. És que a mi em sap greu, perquè pobre, jo crec que en plan la situació de la vida li deu haver portat a que no pugui. En plan, a veure, tipus, allà em poder hi ha algú que no vol, però a mi em sap greu. Jo no en plan, jo diré que és un 7, vale? I m'explico. Posaria que és un 5, però posaria un 7 perquè no sé si aquesta persona ha tingut les circumstàncies, o sigui, els diners com per estudiar o les facilitats per fer-ho. Si és una persona que ell per ell mateix ha decidit no vull estudiar absolutament res, doncs baixarà més, perquè a mi m'agrada algú que tingui coneixement sobre el món i m'expliqui coses que jo no sé i jo li puc explicar coses que ell no sap. M'agrada això. És un afegit. Per mi, igual que la Núria, subscric. És un 10, però és forner. Treballa de nits. Per mi, per mi m'encanta el pa, m'encanten els croissants. Però no voleu dormir amb la vostra parella? No podreu. Una nit a la setmana, perquè el diumenge tanquen. Bueno, depèn, da igual. Fem la migdiada. No. A mi m'encanta, m'encantaria tenir un forner també. A casa. És un 10, però és professor de música. Jo crec que a mi m'atabalaria molt que ell hagués de, jo què sé, practicar quina cançó de flauta dolça els ensenyo. No. No. I un triangle, un metalòfon, un xilòfon, ai no. Jo per mi és un 6. O sigui, jo crec que no encaixem. És a dir, crec que ets un 9 o un 8 de cares a la societat. Per mi ets un 2 o un 3, perquè em faries una mica de cringe. Però, en plan, tio, no m'agraden els professors de música. En plan, no em semblen atractius. A mi algú que toca la guitarra m'ha semblat sempre tot el contrari al que m'agradarà. M'agraden els canis, els marroneros. Un professor de música està en l'altra punta. Per tant, professors de música, no us heu d'ofendre. No, perquè, jo clar, de veritat ho dic que sou un 10 a la vida. Els professors de música. Mamé, mi, mamà, i l'arà, i l'olà, i bingo. Per acabar, consells per agafar-te el curs amb ànims. Compra't una agenda moníssima i un organitzador setmanal. Fes-te amic d'un profe, així et farà pena saltar-te a la seva classe. Prepara el teu mood board amb totes les fotos d'allà on vols arribar a la vida per cada dia que et despertis visualitzar-ho i anar encaminat. Soc a safata de vol. Adeu!